Sílvia Albert ha explicat al Teatre Comtal de Ripoll la realitat sobre la vida de les dones negres a Catalunya i a l'estat espanyol. Ha estat en el marc del cicle Íntims amb la representació de l'obra No és país per a negres, que busca sacsejar les consciències dels espectadors. Per exemple, denuncia que a casa nostra hi ha molt racisme. La veritat, el que a mi m'agrada d'aquesta peça és sacsejar així les consciències i fer que la gent s'adoni compte o que es pari a pensar per una vegada en coses que mai s'havia aturat a pensar. No? A Catalunya doncs, està una mica com a tot arreu, l'únic que a Catalunya a vegades la gent es pensa que està millor, però no és així. Hi ha molt racisme institucional, hi ha molt racisme també social, hi ha molta invisibilització de les dones negres, estigmatització. També alerta que una dona negra ho té molt complicat per fer-se un forat al món de la cultura per diverses raons. Un món molt, molt masculí i molt masclista, doncs, i és molt blanc, o sigui que ser dona negra en el món de la cultura és com bueno, un unicornio, no? I hi ha més important que les institucions siguin conscients de tot això i que facin espai. Ara bé, Albert se sent una privilegiada perquè té la possibilitat d'actuar arreu i més ara, enmig d'una pandèmia. La volví a parar.